Terme mitjà. Sabeu el que és el terme mitjà? Sí. Començo. Al terme mitjà hi ha la virtut, o això deia el meu avi. La teoria de la vida ja me la sé. No t'enamoris gaire, que després se't trenca el cor. No t'enfadis gaire, que després dius coses lletges. No te n'arrisquis, que després te'n penedeixes. No confies gaire, que després ve la traïció. Bé, a mi això, sincerament, m'és igual. Últimament, tots són nos al meu voltant. Jo només em vull envoltar de 6, però amb un per què no ja em conformo. Per què no em parlaria del que sento? Consumir-me, però sense arribar al final. Com una cigarreta que mai s'apaga, sempre crema. Cremar és una paraula molt bonica, tot i que prefereixo l'acció. Safoc. Al final, voler és cremar flames. Cremar perquè sents, cremar per tu. No em vull apagar. Diré el que em fuig. No diré res de mi. Prefereixo oxigenar-me contínuament, que em falti l'aire de tant riure, que em faltin llàgrimes per plorar, que em faltin paraules per expressar-me. Però que em faltin per haver esgotat els subministraments, no per covard. Saber que ho he intentat i que el mateix intent m'ha desbordat. Em fa ràbia reconèixer, però tirar-me al buit m'omple. Perdó. De vegades no és fàcil. De veritat, mai és fàcil. Quin sentit té la vida sense risc? De veritat, deixarem la nostra vida per la simple existència de la comoditat? Vinga ja! No penso donar-li la victòria a la indiferència. Prefereixo que em destrossis tu de tant viure, vida.